Hola, molt bona vesprada. Desconcerto i miedo. De què estem parlant? Són els noms dels espectacles amb els quals espectacles de primer nivell i d'alt nivell amb els quals s'enceta la programació del 2020 al Teatre Serrano de Gandia. En aquest test de magazine a Telesafor, eh, si volem parlar del Teatre Serrano, ens hem anat al Teatre Serrano i estem així a les portes perquè hem quedat amb el màxim responsable polític municipal de Cultura, regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada a vosaltres, com sempre. Bueno, com deia, comenceu eh, en un alt nivell, espectacles, eh, però ara anirem un poc explicant cadascun dels dos espectacles. El primer serà esta vesprada, Desconcerto, a partir de les 8 i mitja, però... S'ha arribat a dir, tu has dit, Nahuel, que el 2020 serà l'any del Teatre Serrano. Com es planteja aquesta programació d'enguany? De, molt bé, la veritat és que tenim una programació molt ambiciosa. Eh, vull dir que el teatre és un teatre obert a la ciutadania. La, combinem programació d'associacions, entitats de la ciutat de Gandia en programació que des del Departament de Cultura organitzem. No? I en aquest sentit volem combinar diversos àmbits de la cultura, el teatre és la part principal, però també volem incorporar la música, volem incorporar els monòlegs, fer una oferta molt variada per a que la ciutadania pugui gaudir del Teatre Serrano com un espai on totes les diversions o formes de veure la cultura estan en l'oferta i poden gaudir d'elles estem ací en, en la, façana del Teatre Serrano Nahuel. Eh, clar, estem parlant d'un edifici eh, emblemàtic de la ciutat de, de Gandia. Eh, suposa que tot un repte eh, el treballar amb els, junt als gestors, els tècnics municipals, per a donar-li contingut al Teatre Serrano, que la gent tinga ganes d'anar al teatre, no? Efectivament, és un repte molt important. Tenim un dels millors teatres del territori valencià, vull, vull reivindicar-ho, no? Tant per el que és la instal·lació, el que és l'aforo que té el teatre, com també per la programació que té durant tot l'any, no? Sí. I en aquest sentit hem volgut reforçar eh, econòmicament un poc la programació, hem volgut arriesgar-nos un poc més. Sabem que el teatre té un públic molt fidel de Gandia, però que n'hi ha altres sectors de la ciutat que a lo millor no venen tant al teatre i que volem aplegar a elles en esta programació tan eh, ambiciosa no? que hem fet sí. i sabem que el teatre té que ser la casa de la cultura de, de, del món teatral i dels espectacles, sobretot a l'hivern, ah. on què millor que gaudir d'un espectacle en, en, sense que ens plogui, sense problemes d'infraestructures, com pot ser en estiu, que gaudir la casa de la Marquesa eh, per a poder tenir una programació de qualitat. Programació de qualitat que comença aquesta mateixa vesprada, ho dèiem, a les 8 i mitja, així en el Teatre Serrano, així tenim el cartell, Desconcerto a tempo d'humore. Eh èxit internacional i arriba a la Trimacia Gandia. Efectivament, aquesta obra combina dos parts molt importants, el que és el teatre i l'humor, amb Jordi Portí, amb ser director conegut ¿no? per les seues obres, amb el que és la música de cambra, l'orquestra de cambra de l'Empordà, que combinarà música en directe, una orquestra en directe de molts músics, amb el que és el teatre. ¿no? I jo estic segur que qui vinga a Estadesplada gaudirà i se divertirà amb un toc d'humor, però també amb un nivell musical alt d'una orquestra de cambra a la ciutat. Per tant, aquest primer concert o aquesta primera obra és molt ambiciosa, les entrades estan volant i en aquest sentit recomanem a la ciutadania que, que pugui vindre avui. Mm. I dèiem d'alt nivell perquè hem de dir que aquesta, aquest espectacle d'aquesta vesprada, de concert, ha eh, pues, passat pel Festival d'Edimburg i off del Festival d'Avinyó que no és qualsevol cosa. Efectivament, jo vull dir que les obres que programem són totes de caràcter internacional o que venen eh, eh, girant per l'estat espanyol, per tot l'estat, per tot el país. Eh, tenim el plan Platea que ens acollim, que és que el Ministeri de Cultura de, de, del Govern d'Espanya ens dona recolzament per a poder sufragar les obres i que les tenim a un preu eh, molt modest, entre 10 i 15 euros, a través d'Instaticket per a que la ciutadania també tinga una cultura accessible. No? Sabem que aquestes obres en un teatre com València podrien costar 20-25 euros però a Gandia en el nostre teatre públic té que ser accessible i per això fiquem preus, eh, preus populars o preus on la ciutadania puga vindre. Uh Bé, -huh. bueno, eh, anem a recordar que no és el cas perquè s'està vespre d'aquest espectacle de concert a les 8 i mitja, eh, que sempre es manté la línia de la venda anticipada d'entrades de, de en la Casa de Cultura de Gandia i en instantiquet.es eh, a través del 902 444 3-0-0, és la venda d'anticipada, eh, però si queda alguna entrada, en taquilla es pot també, no? Efectivament, jo recomano a la ciutadania sempre vindre en l'entrada perquè no el mòbil en un sí. segon la compres, és més fàcil eh, les obres que estem programant eh, pensem que van a esgotar-se la major part d'obres, per lo tant és més fàcil adquirir-les però en qualsevol cas sempre podem vindre a la taquilla i, i agafar-les. També tenim altra programació, tenim el que és el Cinepot o, o les obres eh, d'un nivell a lo millor més, més humil o caràcter més local que també es poden adquirir directament de taquilla sí. i en qualsevol cas eh, volem ficar facilitats per a que la ciutadania puga, puga informar-se. Eh, clar, què seria? Anem, mentre això, anem caminant a buscar, eh, Paco, anem cap allà a buscar el cartell de l'altre espectacle que es ha parlar d'Albert Pla, eh, que és per al dissabte, 7 de febrer, Miedo, però mentre arribem, eh, clar, tu has dit el Cinepod, què seria el Teatre Serrano de Gandia sense el Cinepod, no? Totalment, el Cinepod ens permet eh, veure pel·lícules de primer nivell internacionals en versió original, no? Eh, són pel·lícules eh, que no són comercials, però que sí que venen molt premiades i en aquest sentit de cada setmana es transporta a una part del món. Eh, Gandia, el, el que és el Cinepot, un públic molt fidel, hi ha sí. moltíssima gent que ve i jo crec que eh, volem també reforçar un poquet la programació, poder, poder donar-li millor qualitat a aquestes pel·lícules durant el 2020 per a que encara puga ser més el públic que tinga el, el Cinepot. Mm. Eh, també volem fer altres iniciatives que estem treballant, eh, com el cinema social, que volem ah. encetar en breu, para poder tocar temáticas como el tema del HTMI, la diversidad sexual, el feminismo, el tema de refugiados, el racismo y además también vamos a hacer un ciclo de cine temático. on farem també debats al voltant de, de, les qüestions socials que, que tractem. Per tant, volem ser molt ambiciosos, però el principal, el més important per al Teatre Serrano és la programació de qualitat sí. i aquestes obres que avui pues, estic comentant. pues anem a comentar aquesta, així si tenim el cartell. Miedo, del polifacètic i carismàtic cantautor Albert Pla, junt a Raül Refre, que presenta este nou espectacle eh, que és de gran impacte visual. Efectivament, per a mi Albert Pla és un referent, no? un referent cultural de la contracultura. Jo quan era jove des de sempre he escoltat a Albert Pla, com altres grups com Extremo Duro, com Marea, no? El, jo vinc del rock i en aquest sentit que vinc Albert Pla Gandia en complau no? I, i me sembla que serà un espectacle, un èxit total d'entrades, de, ja, ja estan, ja estan esgotant-se les entrades uh -huh. i estem segurs que no deixarà ningú indiferent. No? Eh, Eh, moltes vegades Albert Plata més es, es fa destacar no? per les seues eh, declaracions eh, filosòfiques, polítiques. És una persona molt emblemàtica no? a, a l'estat espanyol. Eh, aquesta obra ha girat per totes les grans ciutats, per tots els grans teatres de l'estat. És una obra audiovisual on se recorre la seva biografia eh, des de que va començar o des de que era jove i començava a ser un cantautor destacat en l'època de, de grans grups de punk i de rock, com vos he dit abans, com Extremo Duro o la Polla Records, fins a l'actualitat on, on Albert ja té eh, un nom destacat i és un referent de tot l'estat, i aquesta obra miedo estic segur que no es deixarà ningú indiferent sí. i que donarà que parlar molt en gandia, no? I, i en aquest sentit eh, serà un èxit i estic segur que la ciutadania que vinga ho gaudirà. Sí. Eh, perfecte. anem passant a l'interior, al hall del, del Teatre Serrano, eh, perquè en aquest cas, bueno, hem de dir que Miedo tindrà lloc, el, serà el dissabte 7 de febrer a les 20.30 hores eh, la representació. Per tant, anem a recordar que ja poden anar aquí les, les entrades eh, perquè cal aprofitar aquests espectacles de, de primer nivell. I clar, així tenim el hall, per la taquilla, on també es pot comprar les, les entrades. I dèiem eh, que el Teatre Serrano eh, comentaves noves iniciatives i anem a parlar també que el, te, el Nahuel, el Teatre Serrano, és un espai eh, sí, amb espectacles de grans professionals, de reconegut prestigi internacional, però també s'obri les portes als col·lectius a les associacions. Efectivament, eh, jo crec que tot a Gandia ha gandit xafat el Serrano. Eh, ho he comentat sí. moltes vegades, qui no ha vingut una gala de l'esport, ha vingut a uns premis eh, Radio Gandia, qui sí. no ha vingut ha vingut a una obra solidària de Càritas o de Creu Rocha, i al també final... El Mostrat, Gandia. Per supos, tenim el Mostrat, tenim eh, diverses iniciatives que eh, com a regidor de cultura pretén que obrir no? que els col·lectius que puguen tindre facilitats per a poder eh, gastar el teatre, per a també poder promocionar-se, per a recaptar fons solidaris, per a eh, com és el cas del Mostra, no? reivindicar temàtiques socials, i en aquest sentit eh, és un teatre que és de la ciutat, és un teatre mm. de la ciutat, el Teatre Serrano és el Teatre de Gandia, i per això també eh, aquest 2020 eh, volem reforçar eh, aquesta infraestructura, volem fer uns canvis, a millor estic dient massa coses avui, però <laughs> anem a treballar també perquè aquest hall canvi, que esteu veient, uh -huh. la, el que és la cafeteria eh, restaurant està a punt d'ici la licitació pública mm. per a que, que, que opten diverses empreses a poder gestionar-ho. Pensem que en el moment que el restaurant tinga eh, eixida significarà que tindrà més vida perquè el teatre estarà obert tots els dies no? i això donarà més facilitats. Qui vinga a una obra de teatre podrà sopar o podrà fer-se una, una cerveseta no? després de l'obra o abans. I en aquest sentit eh, anem a treballar perquè el restaurant tingui, activitat durant 2020 i a banda que aquest hall també pugui albergar algunes exposicions puntuals referides al que és el teatre sí. i bueno, en aquest moment que, que tinguem el restaurant, la, la calefacció i l'aire condicionat, que ja està l'obra molt avançada, mm. eh, sumat de, de que algunes millores d'infraestructura que volem incorporar, eh, volem fer una xicoteta exposició eh, recordant aquesta eh, eh, trajectòria del Teatre Serrano, qui ha actuat així, han actuat grans referents sí. eh, del teatre, de la música i volem que aquesta exposició pugui donar eh, cabuda no?, a tot això. Mm. La veritat és eh, treballar o ben treballat eh, i el, el tema de la activitat de la, del, del, del bar, així, sí, restaurant, la veritat és que és un atractiu també a la gent, però el que deia, és no només per a vindre en el moment que hi ha un espectacle, sinó eh, que ve la gent a fer-se un refresquet, una cerveseta i el mateix camí, mi, mira, n'hi ha un tal espectacle i és un atractiu que, que enganxa a la, a la gent. Totalment, totalment. El restaurant és una part fonamental d'aquest teatre per a donar-li vida, que la gent vea que està el teatre és sempre obert, no? que un veí pugui apropar-se, entrar, veure la programació, captar informació i sopar o dinar. Jo crec que és fonamental i per això hem ja adequat el que és l'instal·lació per a la licitació pública. Hem treballat conjuntament amb el regidor de contratació, aquest pliego de condicions, i en breu esperem, i estem segurs que durant 2020, aquest teatre, també gràcies al restaurant, a la programació, a la millora d'infraestructura, eh, tindrà més vida que, que a anys. I una cosa, eh, deies, ho vas anunciar en roda de premsa, la presentació d'aquesta nova programació del Teatre Serrano, que el 2020 és del, serà l'any del Teatre Serrano, Podem dir, Nahuel, que el 2020 serà també la posada en marxa del sistema de climatització, per fi? Per suport, per suport. El sistema de climatització costa molt de traure, gràcies a la Diputació hem tingut més de 2.000 200 euros no? per, a, per arreglar-ho. Jo vull dir que és una infraestructura molt gran, eh, no és un aire condicionat d'una casa, estem parlant d'una eh, infraestructura que, que supera les dimensions de qualsevol que pugui conèixer un aire condicionat. Jo he vist obres i he al·lucinat no? de la magnitud d'aquesta obra i en aquest cas, eh, durant els primers mesos, durant aquestes setmanes, s'acabarà l'obra i per fi la gent podrà gaudir d'esta calefacció en hivern i aquest aire condicionat en estiu eh, que feia falta fa anys ah. i que és de justícia per als amants del Teatre de Gandia. Eh, eh, comentaves que, que ha pre ja previst una, una remodelació, una adaptació o, no sé, o millora d'aquesta sí. zona del hall, però el que són les portes d'accés, això tan es manté, no? Suposa. Sí, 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 la infraestructura emblemàtica, el que és la base del teatre es manté, sí. igual que les escales... Que o, que el, o... el, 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 contingut, sí. no? Més que el continent. El camp. clar, clar, el, el teatre està basat, inclús la, la remodelació que va haver en, en els anys 2000, sí. està basat en, en el que és el teatre original no? i en aquest sí. sentit nosaltres volem mantenir aquesta essència, no anem a fer una gran obra el que anem a fer és eh, retocar un poc aquelles parts del teatre que estan un poc velletes per a donar-li eh, un poc eh, una vitalitat nova, una nova essència sí que reforçarà el que és el teatre, però anem a mantenir el cristal, anem a mantenir sí. les taquilles, aquesta fusta característica de Serrano sí. i estem segurs que, com he dit abans, que entre el, el restaurant, entre la programació, la climatització i les diverses eh, obres que anem a fer eh, donaran sí. que parlar i serà l'any del teatre el 2020. Sí. Bueno, veiem en aquesta part d'ací, darrere està el, el bar i totes aquestes parets on eh, s'aprofita per, per a instal·lar obres i fer les les exposicions i anem a recordar que per aquesta escala d'ací, perquè ací estem en la planta baixa, que està la sala gran, la sala i per aquesta escala s'accedís a la sala B, que és on té lloc el cine pot, que tenim dos espais per a diferents capacitats, però cadascú per, per adaptar-se a les necessitats dels diferents col·lectius i espectacles. Totalment. La sala B va tenir una, una millora, que va ser el projector, el projector va ser canviat sí. fa uns mesos, el projector que tenim actualment a la sala B és d'última generació, sí. això vol dir que el cinema que es projecta a la sala B, que projectem al Cinepot o als col·lectius socials quan feu alguna o fan alguna, algun tipus d'activitat, el cinema és de primer nivell, estem parlant d'un nivell millor inclús que algunes sales mm. de cinema de comercial i en aquest sentit eh, gastem els dos espais eh, de forma simultània moltes vegades i quan l'aforo per a una obra no va ser eh, molt gran, doncs gastem la sala B mm. i quan eh, estem parlant d'obres obres importants o de gales de la ciutat, gastem la, la sala A no? però és un teatre clàssic eh, ja vos dic que un dia us portaré al magatzim mm. que conegueu un poc la part de dalt sí. i n'hi ha, ha parts del teatre que jo he xafat des que soc regidor de cultura que tenia multa ilusión de Coneyser que parece una película pero que ah. si puches da al tercer piso... y veo la infraestructura del de, de escenario ¿no? ...el principal de la sala A eh, parece una película de, de... de, de por, no? sí, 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 O una pel·lícula del, del segle XIX. ve al cap és, eh? algunes escenes del fantasma de l'òpera en aquest backstage, en aquestes infraestructures. És tal qual el fantasma de l'òpera i és una infraestructura molt gran eh, que ha de ser aprofitada al màxim. Per això també l'aposta de l'Ajuntament no? i de tot el govern de Gandia per una programació de qualitat és important perquè tinguem el teatre ja, tinguem ja el teatre consolidat com un teatre municipal què menys que portar artistes de primer nivell i què menys que donar-li a la ciutadania el plaer de poder gaudir de, de les obres. Mm. Eh, Nahuel, és la teva primera legislatura eh, com a regidor de cultura. Suposa que en aquest moment, passat de gestió responsable del territori a cultura, tot un repte, eh, tot, un, tot un repte, no? Sí, de, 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 de responsabilitat, de responsabilitat social. social. Sí, sí, sí. Sí, un canvi molt important, no? Tot i que encara tinc un poc l'ADN de la part social, perquè és la que una part que m'agrada molt, no? I els dies de pluja o les setmanes passades, no? Que n'hi ha sempre temes socials encara em preocupa i a vegades sí. <laughs> tenis que cridar a la regidora. No has que canviat el, el, el xip. Encara no l'he canviat. La cultura és un repte molt important, no? Per a una societat més avançada, eh, per a uns valors no? eh, d'igualtat reals entre, entre els diversos col·lectius, no? En un moment on a l'estat espanyol eh? hi han eh, certes reaccions reaccionàries no? davant d'avanços socials, la cultura és una ferramenta de transformació molt important. Gandia és una ciutat cultural on la gent respon molt bé a l'oferta que, que programa l'Ajuntament. Hi ha un equip tècnic meravellós i per a mi la veritat és que aquesta legislatura està sent un plaer treballar, estic molt content i és cert que n'hi ha reptes, que n'hi ha dificultats, però pense que molt de treball, com, com he intentat fer també en la legislatura i en el recolzament del govern, que, que també el tinc, eh, estic segur que anem a poder fer coses importants. Mm. Eh, de moment, eh recordem, esta vesprada, a les 8 i mitja, és espectacle Desconcerto a Tempo d'Humore, eh, que ve de passar pel Festival de Dimburg i off del Festival d'Avinyó, eh, que arriba si a Gandia, i prenguen nota, ja per pròxim dia, 7 de febrer, eh, amb Albert Pla, Miedo, un eh, nou espectacle d'este polifacètic i carismàtic canta, cantautor. Les entrades, recordem, en la casa de, de venda anticipada, en la Casa de Cultura o bé a través d'instantiquet.es. Eh, no s'esperen a última hora en la taquilla perquè pues, pot ser que no queden entrades i això és bona, bona senyal. Eh, Nahuel González, moltíssimes gràcies eh, per deixar-nos visitar eh, i per la teva visita al magazín de Telesafor. Seguirem parlant del Teatre Serrano perquè el que comentaves, la cultura ens fa pensar, es fa reflexionar i jo crec que això es fa més, més persones i amb un criteri propi. No? Totalment, la cultura es fa més lliures no? i en aquest sentit eh, estaré sempre a la vostra disposició i vos agraeix, com sempre, l'interès no? a la vostra casa per la cultura, per la difusió d'aquestes idees, d'aquestes programacions no? que obrin la ment i estaré sempre a la vostra disposició. Mm. Moltes, gràcies. gràcies i fins la pròxima. Igualment, salut. Arriba el moment de posar el punt i final al test de magasinat de les aportes d'ací des del hall del Teatre Serrano, un espai que els espera. I recorden que el 2020 no és que serà, està sent l'any del Teatre Serrano. Esta vesprada, desconcerto a les 8 i mitja i el pròxim dia 7 de febrer també a les 8 i mitja ja poden comprar les entrades per a disfrutar d'aquest gran espectacle també del polifacètic cantautor Albert Pla. Miedos. Así es que prenguen nota y ya ja saben que el Teatre Serrano de Gandia els espera amb les portes obertes per a disfrutar d'espectacles variats. Així és que, per no estampar-nos res més, gràcies per la seva companyia i, si tenen ganes de més, ja sabem, a trobar-nos, així, en el magàstic de Telesafor. Hola, benvingudes i, i benvinguts eh, al racó de la cultura de les biblioteques de Gandia. Eh, soc Marisol Montaner i treballo a la Biblioteca de Benipesca Raval. Eh, avui ens hem desplaçat fins a la nova Biblioteca de Santana, la qual vos recomanem visitar, per a presentar-vos un llibre que a la biblioteca està funcionant molt eh, per l'efecte boca-orella. Eh, aquest és el llibre de la trenza. És un, un llibre publicat eh, en l'editorial Salamandra, en la seva col·lecció de narrativa, que presenta sempre uns títols molt diferents i molt variats, i eh, està escrit per la francesa Letícia Colombani. Aleshores, eh és un llibre que eh presenta eh tres històries diferents de tres dones diferents que es de es, es desenvolupen eh a diferents parts del món. Eh si voleu podem passar a conèixer a les tres protagonistes. Eh la primera protagonista és és es Mira, és una dona eh, que viu a l'Índia, és una intocable, i té eh, una professió horrible. Ella es dedica a recollir excrements eh, d'una casta superior i sap que això és la seva vida, que no la pot canviar i que eh, sempre eh, la, la seva vida eh, va ser així. El que passa és que ella té una filla i no vol aquesta vida per a la seva filla. Aleshores, eh, pensa que d'alguna manera, siga com siga, el que ha de fer és eh, facilitar que la seva filla tinga una vida millor i solament se li ocorre d'una manera, no? és donar-li un futur eh, mitjançant l'educació. Aleshores, Esmita, a partir d'ahir, eh, comença una aventura junt a la seva filla per a millorar no la seva vida, sinó la de la seva filla i, i la que pot tindre en un futur. Val, aquesta és la primera protagonista de, de la nostra història, d'aquesta novel·la de, de la trenza. A mi particularment és la, que, és la història que més m'ha agradat perquè ofereix un retrat de la societat magnífic i, i molt ben re, relatat, però també eh, podem conèixer a dos personatges més que ens presenta la novel·la. Eh, una és una dona canadenca, que li diuen Sara, és una advocada, és una dona superdona, que eh, únicament es dedica al seu treball, eh, ha trencat, bueno, s'han trencat dues parelles per, per el tema de, de, de la feina, té dos fills, però pràcticament no els ha vist créixer, sempre pendent de la feina, fins que un dia eh, passa una cosa en un judici, i és que eh, ella es desmaia, cau desplomada, i a partir d'ahir tot canvia i haurà de prendre una decisió no?, de què és el més important per a ella, eh, si, si la feina, que ha estat important per, per a ella fins a aquest moment, o la resta de coses que fins ara ha deixat arraconades, no? i so, sobretot la, la seva família i, i més encara a ella mateixa. I després apareix una tercera protagonista, que aquesta la trobem a Palerm, la trobem a Itàlia, que és eh, una, una dona, que, que li diuen Júlia, que treballa en una empresa familiar. No? És una empresa familiar eh, molt característica perquè és l'última que es dedica a comercialitzar perruques de pèl autèntic. Aleshores, eh, és una empresa eh, en la que ella ha estat de, de tota la vida amb els seus pares, fins que un dia son pare té un accident i Júlia eh, comença a descobrir que eh, aquesta empresa que pensava ella que no tenia cap problema està tenint uns problemes greu, greuíssims, molt greus. Aleshores, eh, clar, segurament hauran de tancar. Aleshores, Júlia, ahir és quan para, eh, pren una decisió dràstica i, i comença eh, una, una nova un, una nova etapa en, en, la seua, en la seva vida. No? Aleshores, aquestes tres històries tan diferents, amb temàtiques tan diferents, eh, al final de la novel·la, eh, com si fos una, una, una trena, eh, formen, conformen eh, les parts de la, de la trena que jo espero que, que vos agrade. No? Aleshores, si vos ha interessat aquest tema, si vos ha interessat aquest llibre, vos esperem a les biblioteques de Gandia per a que pugueu gaudir d'ell. Gràcies.